La música és un referent a l'espectacle. Normalment a la que poses no música, qualsevol tipus de so en un espectacle ha de dir alguna cosa. Buscar una mica, investigar tot el tema del pòquer, el món del pòquer, com viu aquesta gent, quin tipus de música podrien escoltar, quin tipus de referències podrien tenir, que segurament venien d'una història molt hippie, que tenien moltes expectatives a la vida, que aquestes expectatives no s'han complert. Llavors hi ha tot un referent musical en quant a una època, diguéssim, dels anys 70, 60, 70. Diria el Forever Young, de Bob Dylan, el Sweet Caroline, de Diamond, i el Father and Sons, del Cat Stevens. També hem buscat que tant les lletres com la música, el que diuen les cançons, tingui referència amb els personatges. Llavors, estem treballant en aquest món de gent divorciada o que viu sola, que al final són una família, que són amics que són més que amics i que aquestes cançons parlen molt d'això, de la soledat o els problemes dels pares amb els fills, de viure una vida que no és la que tu esperaves quan eres jove i que al final és com és.